Els explicàvem al començar aquest programa, recordin que vostès poden venir a explicar-nos tots els seus casos. Anem a fer memòria i anem a tirar enrere. En edicions passades del Tu Denuncies, una associació de veïns de Sant Vicenç dels Horts va seure en aquests bancs del nostre plató. Concretament, denunciaven que l'Ajuntament de la seva localitat havia pujat fins a un 300% la taxa d'escombraries. Estaven molt descontents perquè l'Ajuntament tampoc els rebia als plens i tampoc els donava cap resposta. Van venir molt documentats, van fer moltíssimes acusacions. Doncs bé, un cop emès el programa, l'Ajuntament vol rèplica. Nosaltres ens hem desplaçat fins a Sant Vicenç dels Horts per conèixer també l'altra part. Quina és l'altra part de la qüestió i de la problemàtica. Ho coneixem aquesta tarda, tot seguit, amb la nostra reportera Núria Escudé, des de Sant Vicenç dels Horts. Núria, bona tarda. Hola, Miquel. Estem a Sant Vicenç dels Horts perquè uns veïns d'aquesta localitat van venir dimarts passat a queixar-se de les taxes abusives d'escombraries que havien pujat a la seva localitat. Hem volgut venir fins aquí, fins al consistori de Sant Vicenç dels Horts, perquè el regidor, tinent d'alcalde, ens expliqui aquesta pujada abusiva i totes les queixes que es van manifestar aquests veïns al nostre plató. Si et sembla, anem a conèixer el regidor. Tenim amb nosaltres el primer tinent d'alcalde, el Carlos Chaffer. Carlos, vam rebre al nostre programa dimarts passat uns veïns que es queixaven sobre la pujada abusiva de les taxes d'escombraries. Què me'n pots dir? Home, en primer lloc, que amb el tema de les taxes, per aquest any exclusivament s'han incrementat el 4% i que en base a aquesta revolució de les taxes nosaltres vam notificar i vam tindre les reunions tant amb la Unió de Botiguers com amb la Federació d'Associacions de Veïns per planificar tot el tema de l'increment i buscar sortides a aquests possibles increments. I a partir d'ahir, com no hi ha propostes concretes de regularitzacions, nosaltres vam aplicar el que estava previst i acordat. En aquesta taxa que ells es queixaven sobretot del 300% i anaven repetint-ho, ells es queixaven sobretot, deien, és que no veiem resultats, a banda de l'increment de diners que suposa una pujada del 300%, ells deien, primer, que ens trobem que no ho podem pagar i segon, que no veiem resultats al poble, a la ciutat de Sant Vicenç dels Horts. A veure, els resultats no és que vinguin d'ara, és que, per exemple, tenim una deuta contraïda amb aquesta empresa de quasi 3 milions d'euros. Llavors, el que s'ha fet ja és un pacte amb aquesta empresa per fer aquests abonaments, perquè hi havia moments que no volien ni recollir les escombraries. Tot això implica que a partir del mes que ve, em sembla que és, el mes d'abril, que ja comencen a fer tot el canvi tant de contenidors com les noves soterrament de contenidors també i les noves recollida selectiva d'escombraries. Creu que amb aquests resultats, perquè clar, si la gent paga molts diners però veu uns bons contenidors, una bona recollida, creu que es calmaran les queixes? No, o sigui, a veure, la queixa d'aquest petit col·lectiu mai s'arreglaran. Per què? Perquè és igual el que es faci, perquè sempre estan en contra de tot. Però sempre estem oberts al diàleg i oberts a buscar solucions, com s'ha buscat amb la majoria de les entitats. Aquesta és una altra de les queixes que van manifestar al nostre programa. Deien que les portes de l'Ajuntament per ells estaven tancades. Mira, és totalment això és incert i des d'aquí també us demano que no tinc cap inconvenient amb el vostre canal de televisió d'anar i participar a tots els debats amb el qual creieu que jo pugui estar. Amb els veïns, com ho podem arreglar? No, amb els veïns està arreglat. O sigui, amb els veïns està arreglat. Per exemple, per aquest any hem buscat una via de solució. Per dir-te alguna cosa, una de les persones aquestes que estan dins d'aquest col·lectiu van vindre al ple del 19 de desembre i es van, anem a dir, lligar, es van encadenar per no fer el ple. Tu fixa't el que són les coses, que nosaltres preveiem una subvenció de quasi 1 milió d'euros pels veïns. O sigui, estan fent actuacions per incrementar-li més a la gent quan nosaltres el que estem buscant és solucions precisament per no incrementar-li. Seguiran mantenint reunions per intentar que no vagi a més el rebombori? Nosaltres sempre hem mantingut reunions amb els que hem volgut mantenir les reunions amb nosaltres. Molt bé, doncs moltes gràcies i esperem que el conflicte es solucioni. Ja ho veus, Miquel, hem parlat amb una part, hem vist l'altre plató i esperem que això arribi a bon port.
Comença un nou any, el 2009, i ja saben que sempre hi ha increment de tots els preus. Amb la crisi que estem vivint amb els darrers anys, almenys el que molts esperaven és que els transports públics de la ciutat de Barcelona mantinguessin la seva tarificació i no pugessin els preus. Doncs bé, la cosa no ha sigut així, el tant per cent s'ha incrementat i força, i aquesta tarda, a l'altre cap de fil, per denunciar-ho amb nosaltres, tenim a Dionís Oña. Ell és el secretari de Salut Laboral i Medi Ambient de la UGT. Dionís, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Bé. Explica'ns la teva denúncia, Dionís. Bueno, nosaltres des de la UGT vam contestar amb la proposta i després amb la definitiva pujada de preus que han tingut els transports públics aquí a Catalunya i sobretot a l'àrea metropolitana, perquè entenem que estan totalment desfasats i sobretot perquè entenem també que estan injustificats degut con respecte a l'IPC, la pujada que han tingut, si comparem l'IPC respecte a la pujada que han tingut els mateixos preus de les tarifes. Quan tu parles que estan completament desfasats en xifres perquè els nostres telespectadors es puguin fer una idea, quin és l'increment que han de pagar més aquesta pujada no justificada, segons? Doncs mira, si agafem una T10, que és la targeta de transports més utilitzada pels usuaris, doncs hem de tenir en compte que estem parlant d'un 15,8%. I vosaltres heu arribat a rebre moltes queixes de ciutadans que ja no puguin o que els hi costi més o que els hi faci més mandra precisament d'agafar el transport públic de la ciutat de Barcelona, que és essencial per moure's per una ciutat tan gran com aquesta? Bé, nosaltres el que vam engegar va ser una campanya en la qual, a través d'internet, poguessin fer arribar als usuaris amb un correu electrònic de tots els agents que conformen l'autoritat del transport metropolità la seva queixa. I en aquest moment ja són a vora 11.000 els correus electrònics que ens consta que s'han enviat. Tenim amb nosaltres a Antonio Morero. Bona tarda. Bona tarda. Ell és president del col·lectiu Papàs d'Àlex i també tenim a l'advocat d'aquest mateix col·lectiu, en Manel Terrades. Bona tarda. Bona tarda. Benvinguts als dos, gràcies per estar aquesta tarda amb nosaltres. El teu cas exactament és que tu tens una persona dins de la teva família que és dependent, té un grau de dependència. És a dir, un 3-2. Com? Un 3-2. Un 3-2. És una persona que necessita ajuda constantment d'una altra per poder viure i complir el seu dia a dia. Si això ja és difícil portar-ho, més difícil és que aquesta llei precisament estigui aprovada i que un senyor com vostè, Antonio, hagi sol·licitat l'ajuda que li correspon, aprovada pel govern i també amb la Generalitat de Catalunya. I vostè què ha passat en aquesta ajuda? L'ha rebut? No l'ha rebut? Quina quantitat de diners espera rebre? Expliqui'ns una mica, per fer-ho més fàcil. Sí, jo he tingut molta sort perquè jo vaig ser un dels primers en cobrar. Per què? Perquè es va demandar perquè és un dret que nosaltres tenim. I que nosaltres, com a ciutadans, el que hem d'exigir és el dret que tenim dels nostres fills. M'explico? Sí. O sigui, és exigir. El que passa és que hi ha molta gent que no sap exigir aquests drets, no? Es perd una mica dintre del marc de l'administració. I que jo vull recordar als nostres telespectadors que la llei de la dependència és un dret que tenim i, per tant, ho hem de demandar. Però vostè ara, està cobrant l'ajuda. Sí, jo l'estic cobrant. I què és el que demana més? Jo... Què li agradaria més? A veure, jo no estic parlant per mi, jo parlo pels meus associats. Pels seus associats. Que hi ha molta gent que encara no ha cobrat des del 2007. Des del 2007. O sigui, fa més d'un any... 2 anys. 2 anys, perdó, que la cosa cueja. Correcte. I per què tarden tant aquests tràmits? Bueno, perquè... Això suposo que ens ho podria explicar millor l'advocat, Manel. Sí, a veure, tardar, no sé per què tarda. Suposo que perquè no hi ha diners. Per què no hi ha diners? Suposo que els pressupostos... Però, bueno, jo crec que haveu convidat a la conselleria, no? Sí, hem de dir-ho. Nosaltres hem parlat amb Acció Social i Ciutadania. Ells ens han dit que no volen fer cap tipus de declaració, ni tampoc contestaran a les seves paraules ni la seva denúncia que aquesta tarda vostès estan fent aquí en directe. Sí, perquè suposo que aquesta contesta ho tindrien també.